extraordinari del mes de juny, que és l'últim ple de la legislatura i que formalment i el que té la finalitat, que és el que farem ara, té un únic punt, que és l'aprovació de les dues actes que queden per aprovar, i el que diu la llei és que avui fem aquest ple doncs, per tancar aquestes actes i per tant formalment es tanca la legislatura des d'un punt de vista de les, dels plens. Bueno, fa una estona s'ha fet també totes les comissions informatives, però com és tradicional també el que farem després d'aprovar aquest únic punt, doncs el que farem també serà doncs, una oportunitat de tots els regidors i regidores que, no, que s'acomiaden, doncs donar-los l'oportunitat que ho puguin fer, i per tant avui tenim la sala de plens bastant plena de gent que ve per aquesta finalitat, i també agrair doncs, tota la gent que està avui aquí present i que ens està escoltant també a través dels diversos mitjans de comunicació, que avui gairebé tots ho estan fent en directe, Ràdio Molins de Rei, Viu Molins de Rei, també Televisió de Molins de Rei. Dit això, passaríem formalment a fer el punt específic per al qual està convocat aquest ple, que és l'aprovació dels esborranys de les actes dels plens extraordinaris del 28 d'abril del 2015 i el ple ordinari del 30 d'abril també del 2015. I si algú creu que hi ha alguna cosa a afegir, a modificar o a comentar, si no hi ha ningú que vulgui afegir res ni fer cap modificació, si us sembla bé, sent poder en tot cas aquest últim ple, normalment aquestes aprovem per assentiment, però sembla bé, ho fem a votació amb alçada, vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions, no n'hi ha cap, i aprovació, doncs queda aprovat per unanimitat. I per tant, amb això acabem, diguéssim, aquesta legislatura, i si ja com hem quedat amb els diversos portaveus i amb tots els regidors, començaríem el torn i donaríem la paraula a tots aquells regidors i regidores que us acomiadeu i que per tant tindreu la paraula i l'oportunitat de poder-vos dirigir a tots nosaltres. Demana la paraula el senyor Emilio Ramos. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tots i a totes. En primer lugar, quiero felicitar a todos los grupos que han conseguido llegar al ayuntamiento. No puedo felicitar al alcalde porque encara no n'hi ha, pero estoy seguro que el día 13 tendremos alcalde. Quiero agradecer el trato que he tenido por parte de todos los grupos durante dos legislaturas, un trato que se ha basado en el respeto, cada uno con sus ideas, pero un respeto total, y eso vale más que todas las cosas. Agradecer a todos los funcionarios, no voy a decir y funcionarias como dicen en algunos sitios, pero se da por entendido, ¿no? El trato que me han dispensado, me han atendido siempre muy bien. Agradecer a los medios de comunicación el trato que me han dado, que ha sido muy bueno. Alguno ha puesto algunas frases en mi boca que no han salido de mi boca. Agradezco a todos los ciudadanos y ciudadanas de Molins de Rey que estas dos legislaturas han confiado en el Partido Popular y en mí mismo. Y solamente yo creo que no sería correcto que yo, puesto que algunos medios dicen que soy el polémico, irme así. Tengo que dejar alguna cosita por ahí. Me alegro muchísimo de estar empadronado en Molins de Rey por los resultados electorales. Menos mal que no estoy empadronado ni en Madrid ni en Barcelona. Muchas gracias. Gràcies, Emilio. Bueno, després, no sé si ho he dit, després tots els grups tindrem un torn de paraules per poder, diguéssim, dirigir-nos a totes les persones que s'hagin acomiadat. Algun? Sí, Toni, senyor Toni de la Flor. Sí? Bé, seré molt breu. Després d'aquests quasi 7 mesos com a regidor del grup municipal d'Esquerres per Molins de Rei com a militant d'Esquerra Republicana, avui a nivell personal he de fer un balanç positiu del meu pas per aquesta sala de plens del consistori, en el sentit que sempre he dit el que he volgut intentant ser coherent amb el que penso, ja des del mateix dia de la meva presa de possessió, el mes de novembre passat.
Però ara, en el meu acomiadament, només faig una breu intervenció per donar les gràcies a la meva companya, la Sílvia, i a la resta de companys i companyes del consistori, i també als treballadors municipals, que ens hem passat unes quantes hores i uns quants dies junts, ja sigui en les comissions informatives com en els plens, treballant tots plegats per Molins de Rei. Ha estat una experiència que serà per mi difícil d'oblidar. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Demana per al senyor Lluís Carrasco. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a tots els tècnics, a tots els treballadors municipals la paciència que han tingut, almenys amb mi, i la col·laboració que han prestat amb la feina. En segon lloc, dir que he estat un període curtet de temps, 3 anys de regidor d'aquest ajuntament, i crec sincerament que he fet tot el que he pogut per millorar Molins de Rei des de l'oposició. No he estat al govern i, per tant, i com tota obra humana, amb encerts i en desencerts i errades. Junt amb els meus companys hem fet una oposició dura però alhora constructiva. I tan sols cal llegir les actes de les comissions informatives i les actes de pres per poder donar-se'n. Jo crec que la sinceritat, la honestedat i la coherència crec que han de ser els valors fonamentals de qualsevol polític que vulgui treballar pel seu poble i no a l'inrevés. Crec sincerament que malgrat els resultats electorals negatius, tots els companys i companyes del meu grup hem intentat ser fidels amb aquests valors. M'hagués agradat acomiadar-me de regidor donant pas a un govern d'esquerres, doncs en aquest consistori segueixen havent 13 regidors de l'esquerra plural, cada una amb els seus matisos i amb més o menys coherència. És una autèntica pena que no s'hagi pogut confluir per sumar i tenir un alcalde d'esquerres amb una amplíssima majoria de regidors. Qüestió que hagués estat possible si no haguessin prevalgut taxitismes i interessos polítics partidistes. Crec que això ens ha fet de fer reflexionar cap al futur. Ara, com a vilater, seguiré de prop el nou consistori que afronta una nova etapa de canvis importants i nous reptes. I espero, com a vilater, poder participar de veritat en la presa de decisions tal com heu promès als guanyadors. Espero que no sigui un engany de campanya electoral. Només desitjo fermament que els que quedeu i formareu el nou consistori treballeu de tot cor pensant en la majoria social de Molins de Rei, en el benestar de la gent senzilla i en el Molins del futur que deixarem als nostres fills i filles. I company Ramos, jo sí tinc la sort de tenir la meva mare i tota la meva família a Barcelona i estic content de viure a Barcelona, que visquin a Barcelona i tinguin un govern d'esquerres. Gràcies. Gràcies, Lluís. Sí, demana la paraula el senyor, de moment, Albert Botran. Com vulguis. Sí, doncs Albert. De moment sóc senyor. Sí? No, jo no volia fer una reflexió gaire profunda, perquè de fet jo no m'acomiado de la política ni molt menys, sí que m'acomiado del ple, i volia fer una reflexió simplement sobre el ple. Jo crec que hem compartit una legislatura amb molts companys dels quals en aquest ple admiro per la seva capacitat de treball i tot, però sempre ho he dit que si algú admiro sobretot és la gent que ve als plens de públic i que els aguanta fins al final, perquè en algun cas doncs vol intervenir o ni tan sols això. Jo crec, i la meva reflexió era simplement aquesta, que el nou consistori ha de fer l'esforç de fer del ple un lloc de debat, profund de debat ideològic. Hem viscut moments agradables en aquest sentit, en aquesta legislatura, però que aquest debat sigui àgil, que sigui participatiu. Crec que hauríem de prendre el compromís de reformar el reglament, de crear un reglament orgànic municipal perquè la gent que intervé des del públic pugui participar ja no només al final en el torn d'intervencions obertes, sinó en els debats que hi ha, en els moments en què hi ha qüestions subjectes a aprovació, perquè si des de participant en el ple, doncs tots nosaltres en algun moment hem sentit que se'ns feia feixuc, que se'ns feia llarg, que se'ns feia en debats reiteratius, debats obtusos per el llenguatge que fem servir a vegades o perquè no sabem a què ens estem referint, hem perdut el fil, intervencions eternes, i aquí no apunto a cap direcció perquè nosaltres doncs probablement també haurem caigut en aquests paranys, no? Però imaginem-nos, si a nosaltres ens passa això, què no li deu passar a algú que ho està escoltant des de casa per la ràdio o algú que ha vingut aquí? Crec que el ple ha de ser el màxim exponent del debat polític i que algú que vingui al ple ha de sentir que allò que passa allà va amb ell, perquè va amb la política, va amb la societat de Molins, i que per tant
hem de ser capaços de saber-ho explicar, de saber-ho transmetre d'aquesta manera. No pas doncs, que la política és una cosa críptica, avorrida i que vol matar a l'adversari d'avorriment, perquè és el que a vegades doncs, dona la sensació. Jo crec que més enllà de reflexions ideològiques més profundes que poguéssim fer en aquest moment, sí que emplaço al proper ple això, un òrgan de debat i de resolució també, doncs el més àgil i el més clar, transparent i popular possible. Gràcies per tot plegat. Gràcies. Gràcies, Albert. Havia demanat la paraula a la senyora Mercè Ferrer. Bé, bon vespre a tots i a totes. Aquest és el meu darrer ple com a regidora d'aquest Ajuntament, ja que s'acaba aquest mandat i en el proper no hi seré. Tot i que la meva primera intenció era no dir res i passar al màxim desapercebuda en aquest ple, ja que amb els anys em vaig tornant dona de menys paraules, crec que no seria just que no fes un últim esforç per agrair el suport i acompanyament de la gent que està al meu voltant i que m'estimo. Mireu, en aquesta sala de plens els meus companys m'han hagut d'escoltar més d'un cop que jo sóc una dona que m'entusiasma la lluita i la defensa dels drets socials i col·lectius i que tinc gran passió i vocació per la meva professió, el treball social. Aquesta vocació, aquest desig de treball per la gent i per Molins de Rei, és la que em va portar que l'any 2003 acceptés la proposta de l'Ivan per formar part de l'equip de persones que per primer cop es sometien a un procés de primàries per ordenar la llista de les eleccions municipals d'aquells comicis. Vaig entrar a l'any 2003 amb la il·lusió d'aquestes primàries i em vaig quedar atrapada en la política com les abelles amb la mel. Durant aquests 12 anys dins Iniciativa he format part de l'executiva i els darrers 2 anys he tingut el privilegi de ser-ne coordinadora junt amb el Rafa Bellido. No cal que us digui que hi ha hagut moments molt i molt complicats i més si tenim en compte els resultats que hem obtingut com a força política en els darrers comicis. Vull aprofitar públicament per donar les gràcies a tots i a totes les que ens heu fet costat i demanar disculpes a tots aquells que no hem sabut respondre a les expectatives i al lloc que una organització històrica en el govern de la vila ha tingut i que espero que amb l'esforç i el compromís de renovació puguem tenir en un futur no molt llunyà. De tota manera, en 12 anys de la vida d'una persona a un li passen moltes coses i us he de dir que jo, amb Iniciativa, he trobat aquella família extensa amb qui compartir aquests bons i amargs moments. Sobretot en ressaltaria dos d'ells, la pèrdua dels meus pares i l'arribada dels meus dos fills. Tots els meus records d'aquests anys van íntimament lligada a la cara i a la presència de la gent d'Iniciativa. Per tant, tot i la meva tristesa pel fet polític que visc, perquè a mi també m'hagués agradat acomiadar-me amb tres copes, us puc dir que els moments de felicitat guanyen. A tot i a totes les que formeu part d'Iniciativa, moltes gràcies. Voldria fer una menció i un reconeixement especial als companys del grup municipal, a la Laura, a l'Ivan, al Lluís, al Pere i al Sergi en especial, que és el meu company de fatiga més directe en aquesta legislatura i que ens hem anat complementant com una bàscula. Quan ella estava baix de moral, l'altra li donava ànim i al revés, i que va dir una de les frases que a mi m'ha guiat en aquesta legislatura. Cap protesta sense proposta. Espero que trobem una altra frase. Vull fer, amb tot el meu sentiment, un reconeixement més a dues persones més, la Beba i el Carles, que tot i que ja sé que no hi tinc cap dret, m'agrada recordar-los que per ells, per mi, són els meus pares polítics. N'he perdut uns, però n'he buscat uns altres. Sempre, sempre i de forma incondicional han estat al meu costat. Finalment, voldria per acabar dir dues coses més. Per mi ha estat un honor i un orgull ser regidora del meu poble, compartir hores i hores de treball amb tots vosaltres, tant regidors com treballadors de l'Ajuntament. Ha estat una experiència que m'ha fet créixer com a persona i com a ciutadà. I amb aquesta línia desitjo els millors encerts pels propers companys que entrin a formar part com a regidors del nostre Ajuntament, perquè els seus encerts seran els nostres encerts. I ara sí, finalment, i per acabar, vull aprofitar per agrair públicament als meus amics, a la meva família i especialment als meus fills, la Geno i el Pau, la seva comprensió, paciència i il·lusió que sempre han mostrat quan la mama marxa a fer de regidora, marxa a fer política, i sobretot el Tomàs, el meu marit, que de forma incondicional m'ha donat suport i ha estat al meu costat en tot aquest trajecte, fent-se càrrec de la logística familiar i renunciant a una de les seves grans passions, com és estar amb els matussers. A tots i a totes, moltes gràcies i visca Molins de Rei.
més intervencions, si no aniré donant, us aniré preguntant per ordre de, diguéssim, de, dels que quedeu, eh? Si no aniré preguntant. Sergi, voldries... Sí? Va. Per cert, gràcies, Mercè. No, no, cap problema, cap problema. Bé, bon vespre a tothom. Avui, doncs, poso fi a 4 anys on he tractat de treballar amb el màxim rigor i il·lusió per la vila on he nascut i on he viscut sempre. Ha estat també una etapa d'aprenentatge que m'ha servit per conèixer de prop la realitat de la política institucional i per comprovar de primera mà que el pas de les idees a la pràctica sovint no és fàcil. Ara bé, quan un no pot fer tot el que voldria, de cap manera ha de renunciar a poder fer una mica. I així ens hem quedat, amb una mica de participació, amb una mica de tarifació social. Espero que els que vinguin després ho facin millor. També sóc dels que pensen que no hi ha una altra manera de fer política que a través de les propostes. La frase que deia la Mercè, cap protesta sense proposta, ha estat al meu cap present tots i cadascun dels dies d'aquesta legislatura. Crec sincerament que la política requereix projectes i les persones individualment haurien de ser plenament prescindibles. Per tant, avui alguns de nosaltres tanquem una etapa i això és un fet positiu, perquè podran ser altres els que podran viure aquesta experiència i participar de la política local. 4 anys donen per molt. Moments en què defenses posicions perquè hi creus fermament i moments en què poder no tant. Però al cap i a la fi, agafant un perspectiva, l'experiència ha estat molt positiva. Per acabar, no seré massa original i avui vull aprofitar per donar les gràcies. Gràcies a les persones que treballen a la Casa de la Vila per fer possible que tiri endavant i sigui la casa de tothom. Gràcies a tots els regidors i regidores i especialment als meus companys de grup, el Lluís, a la Mercè, al Pere i també a la Laura i a l'Ivan. Heu estat sempre més amics que companys i ho seguirem sent, n'estic segur. He après molt de tothom, de vegades el que s'ha de fer i altres més aviat el que crec que no s'hauria de fer. També vull agrair a tota la gent d'iniciativa que en molts moments doncs, ha estat una segona família per mi. Vull agrair també als treballadors dels mitjans de comunicació locals que ens han ajudat sobretot doncs, al principi amb una tasca doncs, que no coneixíem massa. Crec que feu una molt bona feina i que l'heu de seguir fent. Vull agrair també a la gent que esteu a les entitats i que feu que Molins de Rei sigui el que és. I és clar, gràcies als principals damnificats d'aquests 4 anys, a la família i als amics per permetre-m'ho, i molt especialment a la meva companya de viatge que sempre ha estat al meu costat donant-me força i recolzament. Sense tots i totes vosaltres no hauria estat possible. Moltes gràcies, Sergi. Té la paraula el senyor Àlex Maimó. Bueno, com abans ha dit el meu company, l'Albert Botran, penso que, almenys per nosaltres i a mi a nivell personal, penso que el moment que ara vaig a pronunciar aquestes paraules, més que un comiat, en tot cas, serà una reflexió en el sentit de que entenc que la política va molt més enllà de si ets regidor o no ets regidor, i en el meu cas he estat 8 anys i per tant ara el fet de que avui sigui l'últim ple d'aquesta legislatura i a partir d'ara hi hagi altres companys excepte el Roger que representin el grup municipal de la CUP en aquest ple, això no vol dir doncs, que jo hagi de deixar de venir de tant en tant als plens o de participar políticament en aquest cas en el meu municipi que és Molins de Rei, i segurament alguna que altra vegada haurem de venir aquí al ple a portar algunes reivindicacions al carrer. L'altre dia precisament parlava amb un home a Pallejà, que a Pallejà el coneixeran molt, sobretot l'alcalde que havia fins ara el de Convergència, que val a dir que ha perdut estrepitosament, i és un home que porta 20 anys anant de forma regular als plens, entrant a instàncies, i per tant, una mica en la línia del que comentava l'Albert, també el que s'ha de potenciar és que la política no és només ser regidor o alcalde en el teu municipi, sinó participar de tant sent regidor com d'altres maneres, i per tant, entenem que així ha de continuar sent, i si en algun moment es dona la circumstància que els companys de Nassau fa que algun de nosaltres, tres dels que pleguem, tornem a l'Ajuntament, per desgràcia segurament trobarem a gent que encara continua aquí, perquè per desgràcia encara queda molta feina per fer en el camí de la regeneració política, de limitació de mandats, etc, etc, etc. Gràcies a tothom. Gràcies, Àlex. Té la paraula el senyor Esteve Altozano. Bueno, jo canviaré de registre, ¿vale? Jo no us parlaré de política avui. Bé, us faig més o menys unes estimacions.
Han sigut 4 anys, vam començar el 2011, hem fet més o menys uns 14 plens, el qual diria que són uns 56 plens. A 4 hores de mitjana per ple hem estat 224 hores junts, o sigui, ens hem estat veient les cares tots aquí en aquesta sala i hem viscut durant 9,3 dies. Vull dir, més que res perquè sapigueu totes les hores que ens hem estat veient tots aquí. Jo més que res avui el que faré són agraïments. Jo, indistintament del que és el posicionament polític, considero que avui és un comiat i el faré més personal si em permeteu fer-lo. Bé, primer de tot, donar gràcies a tots aquells molinencs i molinenques que en l'any 2011 van decidir confiar en mi i fer-me que avui estigui assegut aquí, tot i que sigui l'últim dia. Donar-vos gràcies a tots els regidors i als dos alcaldes que viscuten en aquesta legislatura. Gràcies per dedicar una de les coses més importants que tenim, i és deixar de dedicar temps moltes vegades a la nostra família per dedicar-lo a una família molt més gran, que és la família del nostre poble. També vull donar especials gràcies a tots els tècnics, especialment a les regidories en les que jo he estat, que ha sigut empresa, activitats i joventut. Donar gràcies als DS que ens han cuidat molt, molt especialment a la Carme Pia i a la Iolanda. Sense ells, sense elles dues, hauria sigut molt difícil, especialment jo, i al Manel. Els seus PAs, quan anem a les presentacions, són, sens dubte, la millor guia. I també donar especial gràcies a aquella persona que més m'ha guiat dintre de l'Ajuntament i més m'ha ensenyat del que és el funcionament del que és la nostra administració, que és el Joaquim Martí, li estaré eternament agraït. Sense ell, jo no sabria ni on es posava un bolígraf en aquest Ajuntament. Res més, tanco la meva etapa aquí, el qual no vol dir que no hi torni d'aquí 4 anys o abans. I sobretot, i molt, molt, molt de tot cor, donar-li les gràcies a la meva família, que m'ha permès no dedicar-los hores amb ells per poder-los dedicar aquí a intentar, com a mínim, ajudar a que la nostra vila sigui millor. Per tant, moltes gràcies a tots i que us vagi molt, molt bé en els propers anys. Moltes gràcies, Esteve. Té la paraula la senyora Anna Cantudo. Gràcies i bona tarda a tothom. La majoria dels que esteu aquí em coneixeu força. Ja sabeu que sóc logopeda. Ensenyar a parlar a un nen o a una nena és una de les feines més gratificants que he tingut mai. Veure com conquereixen la capacitat d'expressar-se a un mateix, al seu món i al món que l'envolta. Jo sempre els dic el mateix. Aprendre a parlar, és a dir, a pronunciar bé, és molt important, però ho és molt més què diem. També els dic que hem de parlar amb el cor, dient el que pensem, encara que això ens pugui costar car. Jo n'imagino una altra manera de viure que dient les veritats i les coses pel seu nom. Ja fa quasi 12 anys que treballo al mateix lloc. He tingut molta sort. Ja que estant de regidora d'ocupació, aquests darrers anys he vist de molt a prop el drama de perdre la feina. I ara em toca a mi. M'han volgut acomiadar de la feina al servei de la meva vila i de la meva gent. La política, per desgràcia, té aquestes coses. Per desgràcia, està regida per gent que no té en compte allò que fas bé o malament, tant té en compte unes sigles o una llista. No us enganyaré, a aquestes alçades ha estat un cop molt dur per mi, però ja m'he reposat i no permetré que aquest cop baix de darrera hora enterboli el que ha estat una etapa genial de la meva vida. Em quedo en què m'ha encantat realitzar aquesta tasca. M'ha encantat ser regidora de Molins de Rei, a l'oposició i al govern. M'emporto una gran experiència i l'oportunitat d'haver donat als meus veïns i veïnes tot allò que ells m'han donat a mi. He conegut persones fantàstiques que no oblidaré mai i també he descobert, malauradament, persones que no tenen l'honestedat com a guia. No sóc una política de raça, però sí porto de raça l'honestedat i la fidelitat a les meves creences. També he après a escoltar i a saber rectificar quan cal. He après humilitat i modèstia, perquè governar vol dir servir als altres i no pas servir-te dels altres. Segueixo tenint unes infinites ganes de treballar. Aquestes ganes me les emporto per començar un nou projecte amb el que estic molt il·lusionada. Durant aquests 4 anys he estat regidora de Sanitat, Ocupació, Mobilitat i Habitatge. Totes elles regidories molt complexes i sensibles, sobretot pels moments de crisi que estem vivint. Però a la vegada m'han apropat encara més a circumstàncies dures i també exemplars. Per elles no he deixat de treballar, tot i que segurament m'he quedat més curta del que hagués desitjat.
en ocasions per no saber-ho fer millor i en altres perquè no se m'ha permès. Però de tot s'aprèn i segueixo dient que m'ha encantat ser regidora. Dedicar-te a les persones només pot ser vocacional, ja que si no ho fas així, per qualsevol altre motiu, es nota. T'ho noten i et passa factura. La política s'ha allunyat moltes vegades de la realitat i de les persones que la pateixen. La teoria idealista dels partits polítics està molt bé, però no sempre s'aplica. Igual passa en molts àmbits de la vida, perquè la teoria diu, i així s'ha defensat en aquesta sala en moltes ocasions, que homes i dones tenim els mateixos drets. Però totes sabem que, tot i que hem guanyat moltes batalles, ens queda encara la guerra per guanyar. Així que aprofito per dirigir-me a les regidores que es queden i a les que vindran per encoratjar-les a que segueixin lluitant per les dones. A la política encara estem en desavantatge. Acabem aquest mandat 6 dones d'un total de 21 regidors. I hem de demostrar molt més que els homes. Feu-vos lloc i reivindiqueu que sou algo més que l'alegria del vostre grup. I aquí ho deixo ja. Acabo, com no pot ser d'una altra manera, donant les gràcies. Dono les gràcies a tots i a totes les treballadores de l'Ajuntament, però permeteu-me que ho faci especialment a algunes, perquè tot i que no han parat de repetir-me que aquí no hem vingut a fer amics, jo no he parat de fer-ne. Ha estat gratament impossible no fer-ho. En primer lloc, gràcies, gràcies i gràcies a la Dolors Pérez, la Vanessa Matas, la Mercè Montero i l'Alfons Torremarín. M'heu ensenyat moltíssim, m'heu orientat i m'heu recolzat i, per sort, ara us tinc en altres àmbits de la meva vida. Gràcies a totes les persones de CIT, en especial a la Gemma, a les de l'ASP, a les d'Economia i Serveis Generals, a les de DIPEL, a les d'Alcaldia, al Lluís, al Ramon, al Manel, al Xavi Ballester, la Mireia i l'Olga. A totes les persones que fan possible la ràdio. També a tu, Raquel, que a la teva oficina apartada hem descobert que ens unien moltes coses. Gràcies a les companyes de caràcter, a la Maria i a la meva veïna, l'Anna Planes. I com no, gràcies als regidors i regidores del consistori i als meus companys de grup. En la part més personal, gràcies en primeríssim lloc a l'Abel i a l'Olga. Sé que tot i que sou els més que heu patit, algun dia podrem parlar-ne i estic segura que m'entendreu i que us podré transmetre experiències molt valuoses. Gràcies a ti també, Javier. Per últim, gràcies a les persones que han estat els puntals en molts moments de la meva vida i no m'han deixat de la mà durant aquests últims mesos. Magda, Montse, Marc, Júlia, Heidi i Jordi. A tots vosaltres, fins aviat, fins sempre, i ja sabeu que podeu comptar amb l'Anna Cantudo per tot allò que necessiteu i estigui a la meva mà. Moltes gràcies, Anna. I té la paraula el senyor Joaquim Martí. Sí, molt bon vespre, perquè m'he de tot sumar-me a moltes de les coses que s'han dit, perquè al final, en tots els anys que porto, sóc el més veterà d'aquesta sala de plens en quant a temps, en aquest moment, però jo no he parat mai d'aprendre. Moltes vegades he estat pensant en com seria aquest moment en què el posaria fi a aquesta etapa, aquesta meva etapa com a regidor d'aquest consistori, i tenia clar que si podia seria en un moment com aquest, després de complir un mandat i amb ell, amb el compromís que tenia i havia contret amb els vilatans. En aquests anys he pensat també que potser el millor seria marxar tal i com vaig arribar un dia ara fa 16 anys, és a dir, discretament, sense fer soroll i potser no dient res. La veritat és que després de pensar-ho molt, crec que avui és un dia molt especial per a mi i també és un dia, com no, d'agraïments i de recordar a tots els que m'han ajudat en la meva feina, que han estat molts i al llarg d'aquests anys. Després del meu primer dia, un dia com que serà el proper dissabte, em vaig posar a treballar en allò que era el meu compromís
i en un primer moment des de l'oposició. I així, al llarg del temps, he anat recorrent diferents parcel·les i àrees de la casa i coneixent a la majoria de la gent. Ara és el moment doncs, dels agraïments i que m'endugui la part bona, que és molta, del temps i de la gent que ha compartit aquests anys. Jo, en primer lloc, vull aprofitar per demanar també disculpes a tots els que hagi pogut ofendre o faria amb la seva sensibilitat, doncs aquesta no ha estat mai la meva intenció. En primer lloc, cal doncs, a la família. El seu suport i la seva comprensió han estat claus en tot això. Doncs ells són els que en remen les conseqüències i els toca compartir durant aquests anys el que ha passat, el que he passat fent allò que m'agrada i que d'alguna manera continuaré fent ara des d'una altra perspectiva. Per tant, Montse, Judit, Jaume, no puc expressar els sentiments que em venen al cap per tots els anys que heu compartit amb mi la meva dèria i que, tal i com em dieu molts cops, tota la família s'ha hagut d'adaptar i gira al voltant de la meva feina i molts cops dels horaris intensius que ens cal portar. Mai us podré recompensar pel vostre esforç i comprensió i per esperonar-me a seguir endavant en els moments complicats. Moltes gràcies també a tots els que dins de l'Ajuntament heu compartit aquest projecte que mica en mica hem anat fent gran entre tots i que va començar el 2003, quan després de decidir entrar en un govern on no fèiem falta numèricament, vaig anar a la llavors oficina de la Fira com a regidor. Allà vaig conèixer el Maricar Mapí. En aquell moment va començar el que era alhora un repte i la travessa del desert. Sense telèfon, sense internet, sense pressupost i amb moltes ganes de treballar. Tots van posant-nos un repte, llavors un somni i que avui és una realitat gairebé. I que ens posaven de fer allò que duien en el cap, és a dir, de fer les coses diferents, de posar-nos a propers, coses que s'han anat fent en el temps. Vaig conèixer a una persona amb un caràcter que he de dir que és molt seu, però que és una treballadora incansable i junts i nedant contracorrent, fins i tot dins del govern municipal, fins en aquest mandat em queda dir que tot ha estat una altra història, doncs tot el govern junts hem remat en la mateixa direcció per primera vegada. Hem anat fent realitat projectes i incorporant en el repte, a poc, però sense oblidar l'horitzó, amb l'horitzó clar, l'American Man Jiménez, la Sali, la Núria, el Gerard, la Sara, la Rocío, l'Alfons, l'Encarna, l'Anna, la Patricia, el Paco, el Xavier, la Montse, la Rosa, la Carme, la Francesca Santana, la Francesca Cascamilla, la Pilar Ruiz i a tots aquells que cada dia fan que la màquina d'aquesta àrea de Dibel i de tot l'Ajuntament rutlli amb la vostra feina i que també, com m'heu demostrat alguna vegada, hi ha més que això, més que la feina, hi ha una amistat. També agrair a tots aquells amb els que he pogut compartir molts moments aquests anys. Tots formeu la meva interminable llista d'agraïments, llista que s'agraeix a totes les àrees, llista de la que no em vull deixar a un col·lectiu que he conegut per primer cop per dins en aquest darrer mandat com és el de la Guàrdia Urbana. Per motius que no venen al cas, faré un agraïment genèric a tot el cos i un d'especial a tots aquells que han entès i m'han ajudat a tirar endavant el projecte de la Guàrdia Urbana perquè sigui més propera i diferent. Ells ja sabran a qui em refereixo. Però sí que vull fer un agraïment molt especial a l'amic i cap de cos Jordi Molina. Doncs molt més enllà de la seva feina està la persona que m'ha demostrat amb la que es pot confiar. Per tant, moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a tots i cadascun dels que m'heu ajudat aquests anys i també els que heu intentat fer-me la traveta. Doncs de vosaltres també he après. He après a aixecar-me, a sortejar l'obstacle i a continuar el camí. Així com els que heu intentat difamar el meu nom, també amb això se n'aprèn. S'aprèn el que no es té a fer. De tots i de cada un dels regidors que han compartit amb mi la taula de plens i també els governs anteriors, de tots he intentat aprendre coses. D'uns a fer les coses com les feien ells i d'altres a fer-les totalment diferents. També als directors de serveis i als companys de govern per tot el que m'heu ensenyat, per tot el que hem compartit i per aguantar les meves fixacions, en especial al Miquel, amb el que aquests quatre últims anys hem compartit penes, alegries, desencontres
i també i sobretot alguns èxits. Gràcies al grup municipal de Convergència, encapçalat per l'alcalde, amb la Carme, l'Esteve, el Ramon i la Mònica, un grup que va ser unipersonal i que amb molts esforços de tots plegats, principalment en Joan Ramon, avui és el principal grup de l'Ajuntament. Gràcies per tot el que hem compartit i compartirem i seguiu, sobretot, treballant com fins ara per la vila. Diuen que en la política no hi ha amics, però no, jo crec que no és cert. Jo aquí he fet amics, n'he fet bastants, i un d'ells és l'amic i alcalde Joan Ramon. Amb tu vam començar aquest projecte i junts hem passat moltes coses, idees, projectes, patacades, treball i feina, molta feina. Doncs com tu dius, no demanes res a ningú que no puguis fer tu mateix. I és ben segur, i de ben segur us dic, Déu-n'hi-do. Moltes gràcies, alcalde, per tot el que hem compartit i lluitat. Sempre has estat al meu costat. Moltes gràcies, Joan Ramon. I fa uns dies també es deia en aquesta sala de plens algú que havia destinat els millors anys de la seva vida a la política municipal i que a hores d'ara no ho tornaria a repetir. Jo, que he destinat quasi la meitat de la meva vida activa a la vila i a defensar allò que crec, us dic que ara mateix tornaria a fer allò que vaig fer al seu moment, doncs no hi ha res millor que servir als teus veïns i si els pots ajudar algú, encara que sigui una mica, tot això ja val totes les penes. El meu és un fins ara, doncs ens veurem pel carrer, en les festes, en algun acte i allà on el dia a dia ens porti. Per tant, moltes gràcies i molts encerts al proper Ajuntament. Moltes gràcies, Joaquim, i amb això ja han intervingut tots els regidors i regidores que han volgut, que s'acomiadaven avui, i sí que donaríem peu... Sí que, perdó, faig una prèvia, tots els regidors i regidores teniu tots, això sí que som tots, un petit record del vostre pas per l'Ajuntament, i els que han passat per aquesta legislatura ja avui no hi són, doncs també ho rebran, que és una mola, que és el símbol de Molins, que donem a tots els regidors quan pleguen, i us obrem a tots en aquest cas, i està gravat el fet de que heu estat en aquest mandat aquí, com a detall d'aquestes 9 dies, no, que diu, i moltes més esforços que ha explicat abans a l'Esteve, que hem fet tots. Dit això, tal com hem quedat, tots els grups municipals, si voleu, doncs teniu la paraula per fer algun comentari, doncs, sobre els regidors que s'acomiaden o sobre allò que creieu pertinent, i amb això acabaríem el ple. Emilio, no, crec que ja has dit el que havies de dir. No, pregunto, vull dir, no era una afirmació, disculpeu. Ningú vol fer cap intervenció? El Roger demana la paraula en nom de la CUP. Sí. Bé, bon vespre. Des del grup municipal de la CUP volem transmetre un missatge de reconeixement a tots els regidors de l'Ajuntament que durant aquests darrers anys han dedicat part del seu temps a construir una vila millor des d'aquesta vessant institucional, especialment aquells que ho han fet amb convicció, que ho han fet generant espais de treball comú i de diàleg independentment de la seva pertinença a una o altra força política. Òbviament no són tots els regidors que deixen el càrrec avui, però no hi entrarem, ja que hem tingut temps i espai per exposar les nostres crítiques a algun regidor que plega per paraules, per posicionaments, que en cap cas són acceptables ni a la sala de plens ni en cap altre àmbit. Dels regidors que avui pleguen i que han tingut responsabilitats de govern en aquest o en l'anterior govern, volem fer un agraïment específic a tots aquells que han volgut obrir-nos les portes del debat polític i de la confrontació d'idees. Evidentment, també un reconeixement a aquells regidors amb què hem pogut treballar a altres espais des de l'oposició. A tots, traslladar-vos els nostres millors desitjos d'ara endavant i animar-vos a continuar treballant des d'altres àmbits per fer una vila més forta i cohesionada i un país més lliure, perquè tots plegats hauríem de tenir ben present aquella frase d'Estellers que deia que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Més enllà de la institució i d'aquests anys de més o menys intensitat en la dedicació a l'Ajuntament, cal seguir lluitant en tots els fronts i en tot moment. I des de l'Assemblea de la CUP Molins, òbviament, volíem fer un agraïment concret per la Mar, l'Albert i l'Àlex, que han tingut la valentia i el coratge de formar part d'una institució que no s'adapta precisament als ritmes ni a la manera de fer als quals estem habituats. Com a organització assembleària, som conscients que ocupem un lloc a la institució en nom d'uns altres companys i d'un conjunt de persones mobilitzades des dels seus espais i col·lectius per canviar-ho tot. Alguns d'ells agafaran el relleu d'aquí 3 dies a la sala plens, d'altres probablement ho acabaran fent més endavant.
Avui, encara que sigui de forma breu, volíem posar en valor el compromís personal i l'esforç vital que han fet la Mar, l'Albert i l'Àlex, els quals en som plenament conscients i que hem viscut i compartit de prop. Per tant, en nom de l'Assemblea, gràcies per la dedicació, per tota la feina feta i per tots els encerts que heu tingut durant aquests anys. El que es queda un servidor i els companys que vindran aquí tres dies comptarem amb un bon bagatge al darrere per continuar lluitant per uns països catalans lliures, socialistes i feministes des de l'Ajuntament i, evidentment, per una vila unida, alegre i combativa. I a més, com que hi sereu, doncs serà tot més senzill, ple d'idees, de debats, de somriures, així que gràcies per l'esforç d'aquests anys, aquí, a dins, i ara continuar fent feina per capgirar les coses allà on pugueu. Seguim i seguirem. Gràcies, Roger. He demanat la paraula a la senyora Sílvia Guillem. En nom d'Esquerra Republicana volem agrair la tasca del conjunt de regidors i regidores que han treballat en l'objectiu comú de millorar la vila en moments especialment complicats. Especialment també volem agrair la d'aquells que no continuaran al consistori la propera legislatura, perquè tot i les diferències polítiques entenem que tots estimem Molins de Rei i estem aquí per servir a la societat. Per tant, animo els que continuaran a seguir millorant la vida dels vilatans. Gràcies també a tots els ciutadans que ens han fet confiança i que ens han permès representar-los a l'Ajuntament els últims 4 anys. Hem fet la tasca d'oposició el millor que hem sabut i seguint el compromís del ple d'investidura de treballar amb rigor, cercant consensos i donant suport al govern quan ha calgut, o bé presentant propostes i també quan ha calgut també ser crítics. Malauradament no hem pogut influir en les decisions municipals tant com haguéssim volgut, però ho seguirem intentant en aquest nou mandat de nou des de l'oposició. Gràcies també a totes les persones que han facilitat la nostra tasca, que han resolt els nostres dubtes i que han col·laborat amb nosaltres donant-nos totes les facilitats per fer la nostra feina. Treballadors municipals, funcionaris, regidors i també molts membres del govern. A les entitats i mitjans de comunicació locals pel seu treball i col·laboració i per últim desitjar molta sort i encerts tant als que continuarem com als que deixen avui les seves responsabilitats a l'Ajuntament. El nostre company, el Toni de la Flor, Toni, esperem que estiguis orgullós d'haver pogut formar part del ple de Molins de Rei, com ho van estar els altres companys del grup municipal, el Víctor i el Jordi. Ha estat una experiència curta, però molt probablement intensa i enriquidora per la teva vida i segurament ser aquí t'haurà donat una visió molt diferent del funcionament de l'Ajuntament, tant per les coses bones com per les dolentes, però estem segurs que t'endús un bagatge de treball i coneixements que seran importants per continuar fent política des del moviment ciutadà i que et permetrà seguir treballant per la llibertat del nostre país i per la justícia de la nostra vila. Nosaltres, si més no, ho seguirem intentant des d'aquí, des de l'Ajuntament. Gràcies, Sílvia. Demana paraula també al senyor Sergi Conde, en nom d'Iniciativa per Molins de Rei. Bé, no m'allargaré gaire. El reconeixement, crec que amb les paraules que he expressat abans, el faig extensiu com a portaveu del grup municipal. Només remarcar que si bé jo penso que ens separen les idees, els diferents membres dels diferents partits que estem representats a l'Ajuntament, ens uneixen o ens haurien d'unir els motius pels quals hem apostat per dedicar una part de les nostres vides al servei públic. Això jo crec que és un fet que en un moment en què la política està mal mirada en moltes esferes, crec que s'ha d'explicar, s'ha de reconèixer i s'ha de veure la feina que hi ha al darrere de qualsevol partit polític i de qualsevol persona que fa aquesta aposta de servei públic. Des del nostre grup municipal seguirem treballant de manera oberta amb les diferents forces d'esquerra del consistori i confiant en que l'aposta per una vila d'esquerres i transformadora que hem començat a treballar d'aquí 4 anys pugui ser una realitat. Gràcies, Sergi. Demana per al senyor Xavi Paz en nom del PSC. Molt bona tarda a tots i a totes. Assistents, companys, mitjans de comunicació, com podeu entendre avui és un ple diferent, són sentiments, no és el mateix venir a defensar i explicar un preu públic o un pressupost o una acció de govern que parlar des del sentiment, des del cor, des de l'acomiadament i des de l'agraïment sobretot. Per tant, és un dia que és evident que és difícil i té més dificultat parlar. Però jo voldria posar de manifest per sobre de tot l'agraïment a tots vosaltres, els que avui us heu acomiadat. En aquest sentit, un primer agraïment per haver facilitat, com ho ha dit el company Esteve,
doncs, que durant 22 mesos vaig presidir aquesta sala plens i ens m'ho veu facilitar especialment, i la resta del mandat municipal doncs, heu facilitat la tasca també des de la presidència de l'àrea de serveis a les persones. Com a grup municipal també transmetre-us aquest agraïment en definitiva per aquests valors humans que són un nexe, un fil conductor a totes les intervencions. La dedicació, l'esforç, el record que tots teniu cap a les famílies i cap als sacrificis que representa exercir la vida política també i venir a aquestes parets i exercir una funció des de la vocació pública, des de l'altruisme, des de la dedicació de voler millorar Molins de Rei. Des d'aquest sentit, permeteu-me que avui, especialment a més, quan un no troba les paraules, és millor trobar-les en un altre lloc, algú que potser té més experiència o té més dedicació. I en aquest sentit he trobat molt escaient doncs, un escrit d'un company nostre que malauradament ja ens va deixar, lluitador incansable de les llibertats i per la igualtat, com el Pedro Cerolo, que en aquest sentit també m'agradaria tenir-li i fer-li aquest homenatge a ell, perquè crec que són paraules que també serveixen per tots nosaltres avui aquí. I el Pedro deia així: la política se sent, la política es porta dins. Homes i dones som animals polítics. Segueixen existint les dretes i segueixen existint les esquerres. Els hi ha que defensen un model on només hi caben ells i els hi ha que defensem un model on hi cabem tots i totes, des de la diferència de cadascú, des de la defensa del que és el públic. I acabava amb dues expressions: visca la llibertat i visca la igualtat. Jo crec que en aquest sentit aquestes paraules serveixen, perquè si les traslladem al que és Molins de Rei, sempre que diem, jo mai m'agrada parlar d'acomiadaments, m'agrada dir un fins la propera estació, a Molins de Rei també hi ha un nexe en la que continuarem comptant amb tots vosaltres, tal com s'ha expressat, des d'aquesta vocació, des d'aquest sentiment, des d'aquest animal polític que volem continuar i voleu continuar transformant Molins de Rei, i els reptes que evidentment els integrem a tots. Des d'aquesta perspectiva només voldria afegir, evidentment, d'aquests 4 anys, un especial agraïment als companys de govern del grup municipal de Convergència i Unió, evidentment el Joaquim Martí, amb el qual ens hem vist en tots els papers, negociant quan nosaltres estàvem a l'oposició i ell estava al govern, i ara també tirant endavant un projecte, i també l'Esteve. I en aquest sentit també des del grup municipal un agraïment molt especial de tot cor a la dedicació, la feina, l'esforç que ha fet la companya Elena Cantudo aquests 4 anys. Estic convençut que aquesta infinites ganes que deia que tenia per treballar en un nou projecte farà que aquest projecte sigui exitós. Per tant, des del reconeixement de la funció pública, dels objectius i de la dedicació que ha fet aquests 4 anys, des de tot el grup municipal només tenim cap paraules d'agraïment. Per tant, molt encert a tots vosaltres, moltes gràcies per la dedicació i que continuem treballant per Molins de Rei. Moltes gràcies. Jo ara també faré un dirigir a tots vosaltres en nom de Convergència i Unió, però també com a alcalde de final d'aquesta legislatura, que ha sigut una legislatura compartida amb l'alcaldia, amb el Xavi, i que, bueno, jo crec que, en tot cas, com molt bé explicat ell, agrair-vos el fet d'haver-nos posat fàcil també una de les funcions que té l'alcaldia, que és regir, diguéssim, els debats en aquesta sala de plens. Dit això, sobretot un agraïment molt especial a l'Emilio, al Toni, al Sergi, a la Mercè, al Lluís, a l'Albert, a la Mar i l'Àlex, com a regidors i regidores que avui us heu acomiadat, i especialment, com podeu entendre, les persones amb les quals hem compartit govern en aquests últims 4 anys, a l'Anna Cantudo, a l'Esteve Altozano i al Joaquim Martí. Gràcies especialment a vosaltres tres per tota la gran feina que hem pogut fer durant aquest mandat, formant part d'un govern clarament que ha tingut una, com a prioritat, la defensa dels drets socials i d'ajudar aquella gent que ho està passant més malament, també la defensa dels drets nacionals del nostre país i sobretot el que és treballar dia a dia, cada dia sempre amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de la gent i també la qualitat i la millora de la nostra vila. A tots, a tots els que he anomenat,
des dels 11 regidors que avui i regidores que avui us acomiadeu, molta sort amb el que us ve, eh? I amb alguns, a part de trobar-nos pel carrer com a molinencs i molinenques, a la millor fins i tot també ens tornem a trobar aquí. O sigui que, per tant, molta, molta sort en tot el que us ve i especialment moltes gràcies pel que heu fet. Jo sobretot respecto i valoro qualsevol persona, i ho diem en nom de Convergència i Unió i també com a alcalde, totes les persones que tenen ganes de treballar per Molins de Rei, des de qualsevol àmbit, però especialment els que ho feu i ho heu fet i ho seguireu fent des d'aquesta sala de plens, des de qualsevol de les posicions, des del govern o des de l'oposició. Molts de vosaltres heu estat en els dos llocs i en els dos àmbits. Perquè nosaltres respectem tota aquella gent que sabem que de bona fe defensa clarament les seves idees i el que fa és tot el millor que sap i posa el millor de si mateix per mirar de que Molins de Rei millori i treballar per la seva gent. Això és respectable. Podem i nosaltres mostrem i hem mostrat moltes vegades que hi ha estils de fer les coses, de fer política, la qual doncs, nosaltres no estem d'acord i que creiem que no, a vegades no ajuden, però això no vol dir que no respectem i tinguem i agraïm totes les ganes, les hores i els esforços que s'han fet. Ser regidor o regidora és molt més difícil del que sembla, molt més. I els que ja heu passat, jo sempre dic que tothom hi hauria de passar encara que fos un temps i per tant posar en valor tota aquesta feina. I també com jo crec que s'ha pogut veure en les intervencions de tots els regidors que avui s'han acomiadat, és que també és dur, té moments molt durs. Però que al final sempre recompensa el fet de que s'ha pogut treballar per millorar la vila que ens estimem i també sobretot perquè s'ha pogut ajudar a gent que ho necessita. Tot sempre des dels àmbits tant d'oposició com de govern, perquè tots i la feina que es fa a l'Ajuntament i que fan els treballadors, i que aprofito també per agrair tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament que han fet possible que aquest mandat, diguéssim, poguessin fer la feina que s'ha fet, doncs realment és molt, molt, més, molt, molt complicat, però al final sempre val la pena. També un agraïment especial a totes les famílies de tots els regidors i regidores. Tots ho han dit, però és veritat. Al final, el temps que passem, no només aquí, perquè al final els 9 dies que explicava l'Esteve és una part de la tasca que s'ha de fer, realment tant si estàs a l'oposició com al govern, per poder realment aportar i treballar per la gent del teu municipi. Per tant, moltes gràcies per deixar-nos gaudir del seu temps i de les seves ganes i de l'ajut que han fet per millorar Molins de Rei. I per acabar, simplement referència a tres persones amb les que hem compartit aquests 4 anys de govern. A l'Anna, no som del mateix grup, però realment ha sigut un gran plaer poder-te conèixer, trobar-nos i realment treballar amb tu. Diguéssim, jo he après molt i sobretot el caràcter i les ganes i la il·lusió i la vitalitat que poses amb les coses, no? I que es nota molt que el que fas ho fas perquè t'ho creus, no? I això realment és una cosa que he après molt, molt de tu i t'agraeixo moltíssim la sort d'haver pogut treballar amb tu aquests 4 anys. Esteve, però seguirem treballant en moltes coses, com tu et dic, fins i tot poder acabes tornant a ser regidor, mai se sap aquesta legislatura, no? Mai se sap, o més endavant. Dit això, també agrair-te molt l'esforç. Allò a vegades quan a algú li demanes que es presenti per ser regidor, li dius això, sempre us ho dic, això és més difícil del que sembla, i tots entren amb ganes i tal, i després veus el que pateixen, i a vegades dius, hòstia, em sap greu, a vegades haver-los, ara el Ramon riu perquè és l'últim que li vaig dir, però quan penso, no, diguéssim, tot el que has dedicat, tot l'esforç que has fet, també a més amb l'àmbit laboral i els canvis que a més últimament has tingut, sent l'esforç i hores i dedicació que has fet, i realment també he après moltíssim de tu, ha estat un gran plaer, seguirem treballant junts. Tens un caràcter especial, el teu caràcter sempre animat i la teva valoració sempre molt realista, però alhora sempre molt valenta de com entendre les coses, sempre en quedarà. Crec que gaudim de tu moltes vegades i per tant, Esteve, a continuar treballant, però en tot cas moltes, moltes, moltes gràcies per aquests 4 anys i la magnífica feina que has fet al capdavant de les teves regidories, que no eren fàcils. I Joaquim Martí, ara ja podríem, no sé, em sap greu perquè jo ara podria estar xerrant molta, molta, molta estona i segurament, per molt que digués, mai podria agrair prou la feina que ha fet el Joaquim Martí, del que jo considero per Molins de Rei. Jo sempre he dit que per mi és el millor regidor que jo mai he conegut de Molins de Rei, com molt bé ha explicat ell, ha tingut que jugar tots els papers de l'AUCA i per mi els ha fet perfectes, com tots, ha tingut mals moments i bons moments,
però jo crec que has de sortir Joaquim amb allò, amb el cap no és més que molt que diguem, el cap ben alt, molt més que amb el cap ben alt, perquè el que tu has pogut aportar per Molins de Rei jo he pogut gaudir és magnífic, especialment per moltes coses podríem fer una feina, una llistat molt i molt i molt i molt llarg, no? Començant per l'últim que has dit de la Guàrdia Urbana per cultura, que també va ser regidor de cultura, però jo crec que especialment se't recordarà per moltíssimes coses, per la fira i la magnífica feina que has fet al capdavant de la fira durant molts i molts anys i que has aconseguit que siguis segurament la millor fira de Catalunya, i això és mèrit de molta gent i de tots els col·laboradors que abans has comentat, però també del teu esprit i del comitè de fira, tota la gent que ajuda, però del teu esprit i de la teva estima per aquesta gran fira, per la nostra vida, i l'altra pel model comercial de Molins de Rei. Ets el regidor de comerç, no sé si després, no sé qui li tocarà venir després, però ets el regidor de comerç, tu has treballat pel comerç perquè te l'has cregut, forma part, sempre hem dit, jo sempre ho he dit, que el Molins de Rei, la clau és la seva gent, és especial per les seves entitats, però també una part del caràcter molt important d'aquesta identitat pròpia de Molins de Rei, sempre han dit que és el seu caràcter, i si algú ha treballat i ha aconseguit que mantinguem aquest tipus i aquesta defensa d'una forma que és que forma part del nostre esprit i de la nostra vila, doncs si algú ho ha defensat és el Joaquim Martí, és el regidor de comerç, no? I a més, ja en l'àmbit personal, repeteixo, segurament no et podria dir mai tot el que t'ho puc agrair, t'ho he dit moltíssimes vegades, m'has emocionat abans quan t'estaves acomiadant. Sempre hi seràs, tu sempre ho has dit, tu sempre estaràs amb nosaltres. Agrair-te tot el que has fet per mi especialment, jo segurament de la persona que he pres més en política i en la vida, i com molt bé he dit a l'Esteve, també a l'Ajuntament, no? I vas saber quan jo per saber alguna cosa, o tu gairebé tot el que he pres ho he pres d'ell, però especialment a la vida i especialment el que m'has ajudat a poder fer tot el que he pogut fer. I jo si li dic, jo dic molta gent he pogut ser alcalde de Molins de Rei, també els companys del PSC, la gent de Convergència i Unió, però especialment si li dic a algú és a tu, ja saps que tinc una estima que va molt més enllà de la política, és una estima especial, i he dit que ets com un pare per mi, i desitjo tot el millor absolutament del món. Continuarem, diguéssim, més que no serem només amics, és a dir, la relació especial entre el Joaquim i jo no es trencarà mai, ja paro, perquè... I l'últim que volia dir, a part d'això, Joaquim, gràcies absolutament per tot. Mira, se'n va, era gràcies, Montse. Perquè al final no era cap problema. Gràcies, Montse, perquè els 16 anys que el Joaquim ha estat ajudant a que Molins de Rei millori, la gran aportació que ha fet, tu saps el que ho ha patit, tu ets la persona que realment has estat al seu costat, i si jo he pogut gaudir del Joaquim i la gent de Molins de Rei ha pogut gaudir del Joaquim, ha sigut gràcies a tu, i per tant, moltes gràcies. Doncs bé, s'ha acabat aquest ple, s'ha acabat l'últim ple de la legislatura, i ens tornem a veure uns quants aquí en breu, el dissabte vinent a les 12 del migdia. Moltes gràcies i bona nit.